Rebaixes avancen en un dia en moltes botigues, però d'altres s'esperen el 1 de juliol. Petits comerços i algunes cadenes ja han començat la campanya d'ofertes d'estiu perquè segueixen la llei espanyola, que els permet fer rebaixes durant tot l'any. Avui també us parlarem que l'Ajuntament de Terrassa informa del desplegament de la tecnologia mòbil 4G i dels possibles problemes que pot haver per poder veure els canals de televisió i és que el 4G pot afectar la recepció del senyal de TDT. És per això que hi ha un programa d'informació a la ciutadania, Lliga 800, així com informacions puntuals des de les xarxes socials de l'Ajuntament de Terrassa. Les dues colles castelleres locals ja estan preparades per exhibir els seus millors castells en l'exhibició de diumenge de Festa Major. Els Minyons de Terrassa es proposen assolir un 2 de 9 en forra i manilles, a més d'un 3 i un 4 de 9 en forra. Per la seva part, els castellers buscaran descarregar el seu primer castell de 8 de la temporada, amb el 3 i el 4 de 8. Què tal? Bona tarda, benvinguts. Aquest divendres, primer de juliol, arrenquen les rebaixes d'estiu per a molts establiments comercials, no per a tots, perquè alguns ja s'han avançat. És el cas de petites botigues i algunes cadenes que segueixen la normativa estatal, la qual permet fer rebaixes durant tot l'any. La data tradicional d'inici de les rebaixes d'estiu és l'1 de juliol, però des que el Tribunal Constitucional va suspendre alguns articles de la llei catalana de comerç, molts establiments segueixen la llei espanyola que els permet fer rebaixes tot l'any i comencen els descomptes estivals els darrers dies del mes de juny. A Terrassa, igual que la resta de Catalunya, el comerç es divideix entre aquestes dues opcions. Petites botigues i algunes cadenes com Mango, Acamema i Benetton ja han començat la campanya d'ofertes. Aviam, la veritat és que nosaltres aquest any també hem començat amb unes rebaixes molt agressives. Tenim ja descomptes del 70% només començar. Tenim molta cosa de 5 euros, de 7 euros, per tant, la veritat és que ja està sortint molt bé perquè nosaltres vam començar ja fa uns dies. O sigui, ja portem una mica de bagatge, igualment esperem que aquests dies siguin forts, perquè són... la gent encara no sap què hem començat, aleshores la gent que no ho sap sortirà al carrer. La veritat és que l'any passat els descomptes no eren tan elevats al principi i la gent també estava, no gastava tant com aquest any. Aquest any ja de, portem uns mesos cap ara que s'ha notat una mica un increment. Malgrat que algunes botigues ja s'hi han llançat, establiments petits i mitjans i gegants com el Corte Inglés o Inditex, que té Zara, iniciaran les rebaixes aquest divendres. Aquesta divisió, que està acabant amb els 76 anys de tradicionals rebaixes, descol·loca els consumidors, tot i que la majoria en general prefereix l'avançament. Yo lo aprecio que sea antes, porque siempre son después de fiestas, más adelante, y están muy bien. Por lo menos según qué comercios están muy bien las rebajas. Por lo menos aquí ya te dicen el 50%, ya han empezado antes. Altres factors que desvirtuen la campanya oficial són els aulets i el comerç online la recerca constant d'ofertes per part dels clients derivada de la crisi i la facilitat de trobar múltiples promocions en qualsevol moment a través d'internet ha fet que molts consumidors mirin amb distància el període de rebaixes. Des que hi ha les compres per internet, la veritat és que les rebaixes ja han quedat en un, un altre espai. No? Ara pràcticament ja no anem de rebaixes. Comprem tot per internet, també aprofitant quan fan promocions i rebaixes i així ens estalviem les cues. Això obliga el comerç petit i mitjà que abans vivia del que venia durant les rebaixes, a adaptar-se per poder atraure clients durant tot l'any amb actius com la proximitat al servei i al producte. Canviem de tema. El sindicat de la UGT ha iniciat una campanya per denunciar l'explotació laboral de les empreses multiservei. Aquestes són empreses que ofereixen serveis auxiliars a altres, però els seus treballadors estan subcontractats i s'acullen al conveni d'empresa, no pas al del sector. Això significa que treballen més hores i cobren la meitat. A ah, igual treball, igual sou, és el títol de la campanya que acaba d'endegar l'UGT a tot Catalunya. El sindicat vol denunciar l'explotació laboral que realitzen les empreses multiservei o de serveis integrals. Aquestes empreses ofereixen serveis auxiliars als seus clients, però els treballadors estan subcontractats i s'acullen al conveni d'empresa, no al del sector. Això significa que treballen més hores i cobren menys, en alguns casos pràcticament la meitat doncs una persona que sigui del propi Carrefour doncs està cobrant uns 1.100, euros aproximadament, una cosa així, i la persona que té al costat, eh, que està eh, subcontractada per una empresa de serveis, està, està cobrant el que és el salari mínim interprofessional per conveni propi, o sigui, 640 euros. Tenemos intención de hacer acciones puntuales eh, en los centros de trabajo, coordinada con las secciones sindicales que allí tengan representación, para intentar que no se dé eh, esa situación que estamos viviendo en el mercado laboral actual, que dentro de una misma empresa, haciendo un mismo trabajo, hay trabajadores que tienen la mitad del salario y una jornada eh, laboral bastante, bastante mayor. La UGT calcula que el 15% dels treballadors podrien trobar-se en aquesta situació, bàsicament als sectors d'hostaleria i comerç. A poc a poc, però, aquesta pràctica s'està generalitzant perquè el benefici empresarial surt directament del sou dels empleats i perquè les reformes laborals l'emparen. Per això la campanya vol visibilitzar-los i a partir de setembre fer accions puntuals de protesta davant les empreses de la comarca i de Catalunya que contractin aquests serveis. El sindicat no descarta una mobilització més gran si no s'aconsegueix regular l'externalització de serveis i un canvi en l'Estatut dels Treballadors. La UGT remarca, però, que cal lluitar en última instància per la derogació de les dues reformes laborals. Un dinar d'artúlia amb l'economista i activista social Arcadi Oliveres ha abordat temes relacionats amb l'economia social. Els diners, creure'n superiors a la resta d'éssers humans i el consum desmesurat són els tres egoismes que hauríem de superar per viure bé, molt bé, en aquest planeta. I és el que creu fermament Oliveres. Tots podem viure, i molt bé, en un planeta sense egoismes. Ho creu fermament l'economista i activista social Arcadi Oliveres, convidat del dinar Tartúlia d'aquest dimecres al restaurant del Temps La Trobada. Els principals egoismes, segons Oliveres, són els diners, creure'n superiors a la resta i el consum desmesurat. En primer lloc, i per damunt de tots l'egoisme del diner, la gent... Pensa que amb el diners és el tot, amb el dinar al el re, i aquesta acumulació de diners causa molts equilibris, eh, causa moltes desgràcies, eh, causa situacions de vida que són molt deficitàries i amb problemes. També jo penso que ens treu del damunt aquest egoisme de pensar que nosaltres estem per damunt de tots, que som els primers, cosa que en aquest moment tindria un reflex clar, amb la situació del tancament de portes que fa Europa respecte d'aquells que venen de països en conflicte, conflicte que entre i si nosaltres mateixos hem originat, i que per tant, doncs, degut a voler salvaguardar amb aquest egoisme la nostra seguretat, la nostra tranquil·litat, els tanquem la porta i els originem problemes. Un altre egoisme que hauríem de vigilar és aquell de la voluntat de tenir-ho tot. No de tenir diners, sinó de tenir-ho tot. De tenir tots els béns, el qual significa un consum fora assenyat, que el que fa és trencar l'equilibri d'aquest planeta i la seguretat de les futures generacions. Si entre tots aconseguim alliberar-nos d'aquests defectes, un altre món diu Oliververes seria possible. Moltes persones han assistit al dinar de la trobada per escoltar les paraules d'Ooliveres. No Terrassa ha acollit la presentació de l'ABC de la innovació de la xarxa Impulso. Aquesta vol ser una guia per aplicar models d'innovació en tres àmbits locals. L'organització municipal, la dinamització que fan els ajuntaments sobre el teixit empresarial local i les actuacions conjuntes amb la ciutadania. Des del 2010, Terrassa forma part de la xarxa espanyola Impulso de Ciutats de Ciència i Innovació i lidera un dels seus grups de treball, el de modelització de ciutats innovadores. Aquest dimecres, el Museu de la Ciència ha acollit la presentació de l'ABC de la innovació de la xarxa Impulsor. ABC és l'acrònic dels conceptes administració, business i ciutadania i vol ser una guia per aplicar models d'innovació en tres àmbits de l'entorn local. L'organització municipal, la dinamització que fan els ajuntaments sobre el teixit empresarial local i les actuacions conjuntes amb els ciutadans. L'ABC l'ha promogut l'Ajuntament Basc d'Hermua i el seu alcalde, Carlos Totorica, ha vingut per defensar-lo. També ha reivindicat la necessitat dels governs locals d'apostar per la innovació, tot i que els beneficis siguin a molt llarg termini. I se piensan eh, una parte de los ciudadanos, y además es normal y es una de las tareas que tenemos que gestionar, que realmente estamos pasando el rato en reuniones como las que estamos hoy. ¿no? Por lo tanto, hay una dificultad también, dado que este tipo de objetivos se materializan en forma de resultados en el largo plazo. Y en cambio, tenemos que dedicar de este año presupuestos para impulsar estas actividades, de este año tiempo de nuestros trabajadores, del alcalde, imprescindible para que todo esto funcione. Y por lo tanto, esa dificultad que tenemos de gestionar, invertir en el corto con resultados en el largo plazo. Yo creo que hay que animar a los municipios a innovar, a, sobre todo a tener esta visión estratégica, a pensar a, a largo plazo, no a tener en cuenta muchas veces creo que son los males de la política los ciclos electorales sino yo creo que la innovación está por encima de, de los partidismos está por encima de estos ciclos electorales y por tanto son estrategias que en definitiva lo que están haciendo es crear un modelo económico diferente un modelo económico que se base en el conocimiento, que se base en el I+, +D, y sobre todo un modelo económico diferente que nos haga salir de, de esta crisis económica que estamos y que de verdad uh, se ponga al servicio de, de las personas. Al ¿no? mateix acte, al Museu de la Ciència, també s'ha presentat la nova web de la xarxa Impulso. Combinarà una part per ser consultada per tothom i una de més privada que farà de plataforma d'intercanvi entre membres de la xarxa. L'Ajuntament està informant aquests dies del desplegament de la tecnologia de telefonia mòbil 4G. El 4G pot afectar la recepció del senyal de la televisió digital terrestre, de la TDT. És per això que hi ha un programa d'informació a la ciutadania, que es diu Llega 800, així com informacions puntuals des de les xarxes socials de l'Ajuntament de Terrassa. Diferents operadores de telefonia mòbil ja comencen a oferir a Terrassa serveis sobre la xarxa 4G que permet més velocitat i cobertura. El desplegament 4G, que té l'objectiu de millorar la cobertura a l'interior dels edificis i major extensió geogràfica, té assignades unes freqüències que anteriorment servien per a la recepció de la televisió digital terrestre. És per això que les entitats avisen de les possibles afectacions en la recepció de la senyal TDT. Per aquest motiu s'ha establert un programa per solucionar aquest tipus de problemes de forma gratuïta. Lliga 800 és l'empresa encarregada de gestionar aquest programa i ha posat en marxa una pàgina web i un telèfon gratuït, D'altra banda, les xarxes socials de l'Ajuntament de Terrassa, Facebook i Twitter, informen de manera puntual sobre el desplegament del nou 4G. La implantació del 4G s'està produint de forma gradual a tot l'estat i està previst que aquest procés finalitzi el març del 2018. Aquest dijous tenim a ple municipal ordinari de l'Ajuntament de Terrassa, el corresponent al mes de juny. La formació política Terrassa en Comú reclama compromisos concrets a mobilitat i habitatge. converteix els objectius del pla de mobilitat, que s'ha d'aprovar precisament aquest dijous en sessió plenària, però creu que ho tracta únicament des d'un aspecte tècnic del trànsit. També demana mesures més valentes per recuperar habitatges buits. Un dictamen que consisteix Terrassa en Comú reclama compromisos concrets a l'equip de govern en els àmbits de la mobilitat i l'habitatge. Per això en el ple d'aquest dijous volen incloure en el pla de mobilitat urbana que s'ha d'aprovar un seguit de mesures que facin de Terrassa una ciutat més saludable i humana, però també menys desigual. Segons Terrassa en Comú, es torna a constatar la incapacitat de l'equip de govern per superar la seva mediocritat política. El pla de mobilitat és un document que ha aprovat un 5, però que el, document, el govern el presenta com si fos excel·lent. Nosaltres creiem que la ja ciutat de Terrassa per el nivell i la categoria que ho de tenir, no ens hauríem de conformar amb polítiques mediocres de cinc i aspiraríem a polítiques de notable o excel·lent. I la segona qüestió que constata és que davant d'aquesta situació, des de Terrassa en comú continuem treballant de manera responsable i constructiva a les polítiques de la ciutat. O si sigui, enfront que aquells que ens acusen de ser, no, l'oposició destructora i pessimista, doncs creiem que que propostes com les que presentem avui continuen dient tot tot el contrari. Tec comparteix els objectius del Pla de Mobilitat però considera que tracta la mobilitat únicament des d'un aspecte tècnic del trànsit sense tenir en compte polítiques transversals i això genera contradiccions com intentar reduir l'ús del vehicle privat però alhora obrir grans superfícies comercials com Terrassa Plaza o el Macauto. Respecte a les desigualtats que genera el model de mobilitat actual i els impactes que el nou pla pot tenir a la perifèria, els comuns proposen actuar i millorar en vies com l'Avinguda d'Àngel Sallent i la carretera de Martorell, per evitar que es converteixin en simples rondes de circunvalació quan s'apliqui al centre la zona urbana d'atmosfera protegida. També volen que es prioritzin les zones 30, que es concreti on es faran més espais per als vianants, que no s'oblidin els carrers principals dels barris i que augmentin les línies de bus als barris pitjor connectats. Pel que fa a l'habitatge, la formació presentarà una proposta de resolució conjuntament amb la CUP per demanar que el ple aprovi un paquet de mesures que demana el grup impulsor de la ILP d'habitatge que va aconseguir la llei 24 barra 2015, impugnada posteriorment pel Partit Popular i el Tribunal Constitucional. Entre elles hi figura obrir expedients sancionadors mensualment pels habitatges buits dels bancs, fer públics els noms d'aquestes entitats i augmentar la quantitat de les multes. Respecte a les qüestions que el grup municipal farà a l'equip de govern durant aquest ple de juny, els membres de TEC preguntaran per l'ampliació de barracons de l'Institut Can Roca i l'actitud submisa de la regidoria d'Educació davant de les peticions de la Generalitat. A Terrassa en Comú tampoc els ha agradat com la regidora Rosa Maria Rivera ha abordat la qüestió amb l'Associació de Veïns del Pla del Bonaire. <fartamento> <fartamento> Premi al joc net de la Fundació Mina i l'Associació de Clubs de Futbol de Terrassa i Comarca. S'ha creat un nou guardó als valors socials que es lliuraran en la festa del futbol. El torneig se celebrarà aquest dissabte, 2 de juliol, al camp del Bonaire i comptarà amb la participació de 140 nens i nenes. La Fundació Mina i l'Associació de Clubs de Futbol de Terrassa i Comarca han creat un nou premi als valors socials i al joc net que es lliuraran en la festa del futbol. El torneig se celebrarà aquest dissabte 2 de juliol al Camp del Bonaire i comptarà amb la participació de 140 nens i nenes d'una dotzena d'escoles. El conveni signat aquest dimecres entre les dues parts permetrà el patrocini de la Fundació pels tres trofeus que s'atorgaran, un d'equip i dos exèrcits, així com de les samarretes que es lliuraran a tots els participants. En definitiva, un premi i amb les bones maneres i el bon comportament tant dels equips i dels xicots i xicotes que s'integren amb els respectius equips de futbol, com per part de delegats, entrenadors, públic en general, els propis clubs en la seva diguem, mentalització que el joc net ha de ser la tònica dominant i única, poder ser dintre de la pràctica esportiva. Ja fa 10 anys que l'Associació de Clubs de Futbol de Terrassa organitza la Festa del Futbol en el marc de la Festa Major. Es tracta d'una jornada no competitiva en format de triangular perquè tothom pugui jugar contra tothom. Hi haurà un, un jurado que estarà compuesto per un component de, de Fundació Mina, un component de l'Associació de Club i un component de, de, de los árbitros, que al final... Són ells els que estaran més metidos en el partit i veuran el que... Quien qui està més en el fair play i que persona o que equip o que jugador o que entrenador o que, que delegado es el que, el que se merece el trofeo. A banda de patrocinar els guardons, el conveni permetrà impulsar l'organització del torneig i el seu desenvolupament. Tant la Fundació com l'Associació de Clubs esperen ampliar aviat aquesta incipient relació amb noves col·laboracions. Nou rècord de participació i de recaptació a la vuitena edició del torneig d'hoquei de okay solidari que es va celebrar el passat 11 de juny a les instal·lacions del Club Deportiu Terrassa. Es va superar la barrera dels 1.000 participants i es van recaptar 49.000 euros que serviran per finançar diferents projectes d'entitats d'àmbit local. Aquest dimecres a la tarda, aquí podem veure les imatges, es feia l'acte de la primera entrega dels diners recollits a cinc entitats. Són Creu Roja Terrassa, Gent Solidària, Centre Esplai Guadalhorce, l'Associació Coordinadora d'Ajuda Unida i l'Esplai La Fàbrica de Can Tosell, conjuntament amb l'Esplai Farfalla. Es tracta aquesta d'una iniciativa dels quatre clubs d'hoquei de la ciutat, Agara, Atlètic, Club Deportiu Terrassa i Natació Línia 22, per finançar projectes d'entitats d'àmbit local i que tenen els joves com a principals destinataris. Les dues colles castelleres locals ja estan preparades per exhibir els seus millors castells en l'exhibició de diumenge de Festa Major. Els minyons de Terrassa es proposen assolir un 2 de 9 en Folra i Manilles, a més d'un 3 i un 4 de 9 en Folra. Per la seva part, els castellers buscaran descarregar el seu primer castell de 8 de la temporada, amb el 3 i el 4 de 8. Un any més, Minyons i Castellers de Terrassa voldran estar a l'alçada de les expectatives en la diada de Festa Major. És per aquest motiu que les dues colles de la ciutat es troben aquests dies polint tots els detalls en els últims assajos de preparació. Amb la colla Joves Xiquets de Valls com a convidada, l'exhibició castellera tindrà lloc aquest diumenge a les 12 del migdia al Raval de Montserrat. La nit anterior, però, les dues colles locals celebraran els tradicionals castells de vigília, amb una actuació a la plaça Vella que començarà el dissabte a les 9 del vespre. Després de firmar una de les millors actuacions de la història de la Festa Major, els Minyons descarten superar el llistó de l'any passat. Tot i així, la Colla Malva portarà a plaça dos castells de gamma bàsica de nou, el 3 de nou i el 4 de nou amb folre, i un tercer de gamma extra, el 2 de nou amb folre i manilles, a més d'un pilar de 6 o de 7. El seu cap de colla, Albert Pérez, posa en valor la dificultat d'assolir aquestes construccions és una grandíssima actuació, el món casteller està molt, molt mal acostumat últimament, sembla que, que fer castells de nou es pugui fer cada cantonada, i castells de gama extra, i castells de 10, i aquestes, castellers... coses, però els castells necessiten un procés, nosaltres estem en un procés on hem de canviar algunes, algunes peces, i això requereix el seu, el seu temps. La temporada no s'acaba per festa major, la temporada s'acaba al novembre, i evidentment tenim molta feina, molt treball a fer. Per la seva part, els castellers de Terrassa encaren la festivitat local amb la màxima il·lusió. Els de la camisa blau turquesa no tenen encara definits els castells que intentaran intentarà implantar, tot i que el seu ventall es mou entre set possibles construccions, 5 de set pisos i dues de vuit. Es tracta del 9 de 7, el 7 de 7, el 5 de 7, el 3 de 7 aixecat per sota, el 2 de 7, el 3 de 8 i el 4 de 8. Xavi Nou Viles, cap de colla dels castellers, s'ha referit al repte que suposa per als Blau Turquesa aixecar el seu primer castell de 8 de la temporada. Vem començar molt bé l'any, assajant molt fort, fins i tot una actuació a Granollers a l'abril, Maig vam fer dos intents desmuntats de 3 de 8. Aquell dia la, la climatologia no va ajudar, vam acabar actuant en cobert i, i va ser complicat, però bueno, en qualsevol cas la colla ha continuat, ha continuat assajant, estem rodant a molta gent per altra banda, també molta canalla que està baixant de pis, però bueno, tot això ho anem aprofitant amb, amb els castells de 7, que són els castells ara per ara que, doncs, que, que dominem, i preparant-nos doncs, per fer aquest assalt en el, en el castell de 8 descarregat, que esperem que sigui la festa major. L'any passat, els castellers de Terrassa van descarregar els quatre castells que van intentar, amb un 7 de 7, un 5 de 7, un 3 de 7 aixecat per sota i un pilar de 5. Per la seva part, els minyons van aconseguir descarregar quatre castells de gamma extra, el 2 de 9 amb folre, el 5 de 9, el 9 de 8 amb 3 enxanetes i el pilar de 8 amb folre i manilles. Molta sort, doncs, a les dues colles castelleres de la ciutat, tant a Minyons com a castellers, en aquesta diada, en aquesta jornada castellera de festa major diumenge vinent. Ho deixem aquí. Fins aquí l'informatiu. Recordin, poden seguir com sempre l'actualitat a través de Canal Terrassa, per la ràdio municipal i també per internet, a les xarxes socials i al portal Terrassa terrassadigital.net. Que vagi bé, bona tarda.